A vegades el món et decepciona i una persona s'arruga i s'apaga com una espelma. I llavors toca llevar-se l'endemà i aixecar la persiana i continuar. A la dona educada i racista se li hauria de recordar bé el terra devastat, la injustícia pronunciadíssima dels nens amb escopetes, els diners, la paperassa, les mans que s'apreten, les barquetes, els oceans, la gana de punta a punta. Se li hauria de recordar bé, amb la cara morrada a la paret, mastegant la pobresa de les prostitutes, de la por, dels ulls negats. La pobresa dels negocis, dels marges de benefici, de la gent molt espavilada. Se li hauria de recordar. Tot el que no saps de tu se't girarà en contra i t'atropellarà. En qualsevol moment et tirarà per terra i t'amenaçarà amb una navalla. Fes el que puguis quan t'ho diguin i deixa que et faci mal si n'ha de fer. Però no et deixis matar. Fracàs. Si t'entrebanques 14 cops, pots aixecar-te per 15a vegada i amb renovada força afrontar els problemes i continuar avançant. Però també pots tallar-te les cames a l'altura de les cuixes per, un cop a terra, tenir la calma i la serenitat que mai més tornaràs a caure i, ensangonat i impedit, acabes comprovant que també el fracàs depèn del punt de vista. Perdre. Em cauen els braços i les cames. M'enderroco cada cop més. Tinc els ulls espantats, mirant. Tinc un tros de filferro doblegat i trist que no se'n surt. Un sentiment humit i dolgut. Un tall d'odi impotent. Tinc també un tros de paper on anoto el que vull. I un terròs de força per trencar-ho tot i tornar a començar sempre. L'últim poema d'aquest meu petit bloc es titula Els banyistes. Diu així. Hi ha gent que li carda les banyes a la nòvia com qui va comprar el pa. Amics i amigues de tota la vida que li carden les banyes a la parella com si anessin a collir bolets. I tothom és molt feliç. Tothom salta d'alegria pels carrers i canta cançons.